Ahora estoy haciendo otra técnica que me inventé yo, es correr y caminar. Así no llego a sudar, pero muevo el cuerpo. Corro, cuando veo que voy a empezar a sudar, paro y camino. Y así no sudo y creo que así voy a crear más músculo y perder menos calorías, menos grasa y transformarla en músculo. Así, qué bueno. Corro y camino. Siempre están destruyendo y construyendo algo nuevo. Esto lo han regado San Pedro. Algo de correr un poco, ya descansado. Voy a tomar un camino nuevo. El amanecer, que está bien bonito. Thank you.
He d'anar més endavant per veure els colors del cel, meravellosos. Ja es poden conèixer quin color que té aquests dies de vent. És meravellós. A veure si arribo i els veiem. Llavors faré una foto de la portada del vídeo. Aquí tenim el meu cotxe, un Audi, que l'he deixat aquí aparcat, i el Jeep també és meu. Aquest no és meu. Aquest Dacia no és meu. Bueno, ha valido la pena aixecar-se avui de matí. Espectacular. Aquí em quedaré fins que s'esquitin els colors. Carai, espectacular, eh? Mai en la vida he vist això de tan de política. Faré una foto per vosaltres i per les Eivissenques guapes faré un vídeo petit també, aquest mateix, el penjaré al canal Mediterrani Eivissa, canal Mediterrani Eivissa. Adeu.